Feia anys que Menorca no quedava tapada per la neu. De Maó a Ciutadella, tota l'illa ha canviat el verd pel blanc, fins i tot a les platges. A Mallorca, la neu ha aferrat el pla. En el Reguer i a Llevant, a la Serra de Tramuntana, era necessari l'ús de cadenes per accedir-hi a primera hora. Bon vespre, a Mer de la Neu, avui en notícia l'oferta de la presidenta antiga a tots els partits polítics. Els proposa un pacte contra la crisi, els ha convocat dilluns per negociar un gran acord que permeti governar les institucions i lluitar contra la crisi econòmica. Unió Mallorquina ha manifestat que acudirà a la reunió, tot i que no és partidària d'un pacte global, sinó d'estudiar cada proposta i llegir-ne la lletra petita. El Partit Popular ha dit que escoltarà Antic, encara que li recomanen que presenti una moció de confiança. Pel PSOE i pel Bloc és important que l'acord surti endavant perquè, diuen, és positiu per a la ciutadania. Presó provisional incondicional pel presumpte assassí de la dona esquarterà de Campos. Els altres tres detinguts pels fets han estat alliberats amb càrrecs. La Policia Nacional creu que la dona boliviana morí per violència de gènere o en una discussió amb l'autor. El govern convoca 800 noves places de personal docent no universitari a les Balears. Els llocs de feina abasten més de 30 especialitats. La Secretaria General de Turisme. Els sindicats majoritaris preparen una gran manifestació dia 23 de febrer a Madrid, Barcelona i València en contra de l'augment de l'edat de jubilació als 67 anys que ha proposat el govern central. A la resta de capitals es faran més d'un centenar de mobilitzacions entre el 22 de febrer i el 6 de març. I el temps d'esports, com va, com anam, tensió màxima. I avui, encara més, entre el propietari del Reial Mallorca, Mateu Alemany, i el director esportiu, Nando Pons. A la roda de premsa d'ahir, el responsable tècnic va deixar caure que Vicenç Grande havia estat un bon president i que havia fet una bona gestió. Paraules que no han agradat gens a l'actual màxim accionista. Després en tindreu més detalls. I en motociclisme, Jorge Lorenzo pateix una lesió a la mà dreta que el tindrà entre 4 i 6 setmanes fora dels circuits. Després ho veurem tot.